Han estat prop de 8 anys de tràmits de tot tipus, però el segon gasoducte de Mallorca ja està en marxa. Declarat inversió d'interès autonòmic des de l'any 2011, les obres varen començar a principis de juny i està previst que acabin a finals de novembre. Amb un pressupost de 20 milions d'euros, són 40 quilòmetres d'infraestructura per dur gas natural des de la central elèctrica de Sonreus fins a Andratx. Aquest gasoducte donarà subministre, permetrà subministre de gas a la zona costera de Calvià, nuclis costes de Calvià, que són Santa Ponça, el Toro, Peguera, fins a Can Demà, i també arribarà fins a Andratx, i es porta Andratx, i bàsicament els beneficiaris pues, són totes unes 50.000 viviendes del sector domèstic, més tot el sector terciari. Redexis calcula un impacte anual de 8 milions d'euros per a les empreses de Calvià i Andratx, amb un estalvi de prop del 45% a les seves factures energètiques. Lo que va aportar, sin duda, al sector hotelero son importantes ahorros, también en su factura energética, lo que redundará en competitividad, como en otras zonas en las que ya existen gasoductos que suministran a zonas hoteleras. Per tot el traçat s'ha fet una pista per on pugui circular la maquinària. Des de l'aire es pot comprovar com el gasoducte anirà principalment en paral·lel a l'autovia de Ponent. Per superar carretera s'ha de perforar en horitzontal, amb una màquina que forà d'entre 18 i 30 metres diàries segons la duresa del terreny. Les canonades aniran dins una síquia a un mínim d'un metre de profunditat, però darrere d'aquestes obres hi ha d'haver un projecte de restauració ambiental per deixar el sòl igual que abans. Aquesta recuperació i reforestació pues, se fa amb plantes autòctones, pues, estem sembrant arbustos pues, del tipus de tomillo, de romaní, de lavanda i mata, que són espècies autòctones, i després, si en cas que hi hagi tala d'arbres, pues, se fa una reforestació. El gasoducte entre Palma i Andratx és només la primera pedra de les inversions que té previst fer Redexis a l'illa de Mallorca durant els pròxims anys. Així està previst que els gasoductes arribin a Alcúdia i a Inca per una banda i a Manacor i a Felanitx per una altra. En total, 70 milions d'euros durant els pròxims anys. Està previst construir un altre gasoducte fins a Capdepera, avançada perquè aquesta infraestructura arribi també fins a Menorca.